nosaltres quan vam arribar aquí i vam parlar amb l'alcalde, no teníem clar si vindre al Cogul o no. Feia una mica de por, no sabíem com es tractaria. I al final vam veure que no, que aquí tot eren facilitats. Al comissari li van dir, de moment no et demanarem calés, diu, però no volem que es posin les coses difícils. Bueno, de moment no li van calés, i de manera que pinta l'assumpte, avui en dia tampoc li demanaran calés. No, que, no? Abans sí, abans sí, abans sí, però ara no... Llavors sí, van dir, dic, no et demanem calés, no el descartem, ara ja el descartàs, però posarem el nom del Cuber a més de mig milió d'ampolles. Vés-te'n a saber on arriben aquestes ampolles. Home, no sembla poca cosa, no posarem el nom del Cuber al mapa, però ajudarem, posarem la segona cosa. I amb la tonteria de la tonteria, el nom del Cuber ara està present al Japó, a Nova York, a Finlàndia, a Noruega i des de fa poc al Brasil. I poquet a poquet pues, anem internacionalitzant mitjançant la nostra petita empresa el nom del Cuber. I l'espineta que té clavada aquest bon home, que és de Tarragona, i si molt, molt de Tarragona, és que avui per avui tenim que lligar el Cuber amb Barcelona. Però quan parles amb aquesta estranger i li dius el Cuber, d'on? De Tarragona. Com? Barcelona, ja està. A 100 quilos de Barcelona. No ja tenen localitzat. Però això de Tarragona encara no acaba de fer tot. Inaugurar això l'any 2008 i això era un espectacle. Teníem camions esperant-se a la porta, era espectacular. Aquest i jo ja estàvem demanant pressupostos per ampliar la fàbrica i fer una fàbrica més gran perquè teníem camions esperant a la porta. En comptes de cervesa semblava que feien pisos. Vinga camions, vinga camions, vinga cervesa, vinga gent, era espectacular. I en sé que l'any 2008 va haver-hi la crisi del petroli, la gent va fer vaga perquè la gasolina havia pujat molt i aquella setmana no hi havia camions, però no hi havia camions a les carreteres. I bueno, començament només venia a Tarragona, Barcelona, algú de Lleida, Girona, però València... Algú. Però a poc a poc vam estar venent a tota aquesta ciutat. I en sé, rebem una... Després d'aquesta vaga, no van vindre camions i comencem a trucar. Bueno, què? Quants palets t'envio aquesta setmana? Però no, un vist palets que estem en crisi. Com que estem en crisi? La cosita, la cervesa, i cada setmana m'has demanat 3 o 4 palets, ara... No em vull res. I en sé, si vam cobrar una hòstia de collons, perquè la gent no volia saber. Tothom va dir que estàvem en crisi. Aquest i jo ja vam dir que no calia ampliar la fàbrica, clar, teníem totes aquelles fines plenes, la gent que no sabia què fer, vinga cervesa, vinga cervesa. Es van donar compte en aquell moment que no eren ni tan guapos, ni tan intel·ligents, ni tan gestos, i que això era més complicat, que el gran problema que teníem era vendre la cervesa. O sigui, no fabricar-la, que és una cervesa boníssima, una cervesa que somrius quan la demanes, quan la cita, de somriure, però que si no veníem, teníem un problema. I va ser aquell, a partir d'aquell moment que vam dir que teníem que anar a vendre. Era el mes de juny de l'any 2008, teníem tota la fàbrica plena de cervesa i vam anar a vendre. Ell es va ocupar en fet de tota la part nacional i jo de la part internacional. I el mes de juny, en aquest país, anar a vendre, vaig a trucar portes. Escolta'm, que fem cervesa. I ara els catalans també fem cervesa. Hi havia tot aquell sabotó de Mallot del Cava i tota aquesta història. Els catalans també fem cervesa. Sí, fem cervesa els catalans també, els bars de Cava. I bueno, ens va costar moltíssim. S'ha fet una nata impressionant. Vam tindre que tornar a enganyar les nostres respectives dones, tornar a equipar la nostra casa. Algú va estar... Ara diem que la veritat estàvem bastant fotuts. I bueno, i vam començar a vendre fora. Primer va ser a Austràlia, Austràlia perquè era un importador de vins del Priorat i d'aquesta zona, hi havia conegut la Rosida, li agradava molt. Després va vindre al Japó, Finlàndia, Noruega, Nova York i ara al Brasil. Al Japó, curiosament, els japonesos no et compren res si no et coneixen. Nosaltres no ho sabíem, això. Vam participar en una fira que feia l'IFEX, al Japó.
Vam anar cap allí, vam conèixer 200 japonesos que aquí, i al final una, els passats, va agafar i va aparèixer aquí. Va aparèixer i vam trucar l'alcalde, i escolta, ve una japonesa i l'hem de tractar molt bé perquè d'això depèn el nostre futur d'aquesta empresa de la Rússia del Cogó. Llavors l'alcalde es va vestir de gala, venia la japonesa aquí, li va obrir el salon de plenos de l'Ajuntament, semblava allò del bienvenido de Mr. Marshall, arriba la japonesa diu, però si todavía no les he comprado nada. No. Diu, tranquil·la que ja no es comprarà. Li va encantar l'oli, li va encantar la cervesa, i a partir de llavors va començar a comprar cervesa. Aquesta va ser la japonesa d'avui. Malauradament va començar a comprar cervesa, i ara fa 6 mesos a vindre tot això del desastre nuclear del Japó, ja ho tenim una miqueta parat pel tema de... Però bueno, contra això no podem fer res. I ara, pues, a Nova York, ara anem a Finlàndia, Noruega i a Brasil. A Brasil els va encantar. L'any passat, per aquestes dates, per la Fira Bandoler, va vindre un possible client de Singapur. Singapur, bueno, és la porta natural per entrada a tota la zona de la Xina. I l'home va vindre aquí, i això li va encantar. Li va encantar el cubé, li va encantar això de la Fira d'Angolès, i al final es comprarà. Almenys no hem venut res, però després la nostra insistència en aquest li venirem. Perquè li va encantar el tema del cubé, el va passejar pel poble, i la veritat és que li va agradar molt. Això de veure les muntanyes de Prades, tota aquesta història li vam fotre aquí, li encantat. Llavors, ara, cada vegada que anem a l'estranger, el que volem és que vingui. Ja tenim aquesta publicitat amb la gent de... Vam poder portar a la brasileña, li va agradar molt també, un comitere... La brasileña, mira, ja l'hem venut un contenidor cap al Brasil. I aquesta, doncs, normalment els clients, perquè abans de comprar-te venen una veu. Llavors és molt important que darrere tinguis alguna cosa que diguis, mira, presento el poble, aneu a veure l'alcalde, si vols, i te dona una sensació de seguretat per ells que van a... A veure, el lloc més difícil que tenim és França, Bèlgica, Alemanya, perquè són països que són molt cervesers. Fa molts anys que fan cervesa artesanal i clar, és molt difícil competir en aquest mercat. És com si aquí algú vingués a vendre vi, diria, escolta'm, oli, o avellanes, diria, escolta'm, aquí no fem una altra cosa que des de l'època dels romans de fer oli i avellanes a mitjans tu amb cervesa. Però bueno, a Alemanya hem venut alguna cosa i potser entrarem. I en quant a Espanya, el lloc que estem treballant i s'acosta és Andalusia. Tenim a Màlaga i tenim a Sevilla, però costa molt. En canvi, a les més províncies, un dels principals clients que tenim, distribuïdor que tenim, que ja, ara se va estranyar, però ja fa un any que estem amb ell i està comprant força, és a Madrid. Però la sala que tenim, ja dic, la sala que tenim més dissada, una miqueta, no dissada, sinó que anem, però costa molt, perquè són molt, molt de curt campo, són molt tancats, no? La zona aquesta d'Andalusia. Però bueno, a poc a poc arribarem. No ens fa tot el res, o sigui, allà on anem, si tenim opció, anem i anem a fer-ho. No té res més, eh? Però és un producte de qualitat i la gent poc a poc ho valora. El que passa és que en èpoques de crisi és difícil que la gent arribi a pagar per un producte que la cervesa, a Espanya en general, o a Catalunya, la tenim considerada un producte barat, per definició. Llavors és difícil aconseguir un canvi i dius, no, vaig a pagar diners per una cervesa. Actualment estem els millors restaurants que hi ha a tot Espanya. Estàvem al Bulli, al de Sant i Santa Maria, a la Carne Ruscalleda, tots aquests restaurants estaven. Perquè és un producte de molt alta qualitat i com a aperitiu abans de començar a dinar o fins i tot dinant, la gent pot tenir la cervesa d'aquestes característiques. O t'espaviles o t'espaviles, o sigui, hi ha dues possibilitats. Clar, si no pots pagar la teva gent, el lloguer, la llum, has de vendre, has d'anar fora i vendre, sí o sí, és que no tens opció, no és que ara vaig a exportar, no,
és que o vens o vens, no hi ha alternativa. No tens una opció B o un plan B, no, has de vendre. I el kit de qualsevol empresa és la venda. Avui en dia qualsevol pot fer molt bona cervesa, un bon vi, o... però l'important és vendre-ho. Si no vens, no arribaràs a vendre. I a partir d'aquí el que vulguis. Però bueno, és una història molt divertida. Tenim els nostres moments també complicats, com tothom. Però bueno, mica en mica anem fent. El repte que tenim, jo crec que és d'alguna manera estabilitzar la nostra demanda a nivell internacional, a nivell nacional, que ja hem aconseguit amb tota una sèrie de províncies que van repetint, que van, ja tens una estabilitat, que més o menys vas veient el que van gastant cada mes o cada any, i a nivell internacional tres coses molt més. Anar estabilitzant aquesta demanda, anar creixent, tindre molts clients i molt petits. Amb la japonesa vam tardar quasi... 8 mesos. Depèn una mica de si cada país és diferent. Els japonesos són més desconfiats, històricament són més desconfiats. Brasileños, el sol, la caipirinha, no sé, tot allò és una altra història. Cadascú va d'una manera diferent. No? El gran problema que tenim ara, per exemple, és als Estats Units, que el tipus de canvi que hi ha de l'euro amb el dòlar no ens afavoreix gens. O sigui, surt caríssima qualsevol cosa que vulguis exportar als Estats Units avui en dia. En canvi, importar dels Estats Units és molt barat. Però bueno, poquet a poquet, si estem a Nova York, doncs anem entrant i anem fent coses. I aprofitem això de promocionar el nostre poble, el Cuber, allà on anem. Que potser no aconseguirem res, potser no vindrà cap turista del Japó, de Finlàndia o de Nova York aquí, però potser sí, aquesta la sentirem. La veritat és que la gent, si la gent canvia aquí, van començar amb la japonesa, o la de Singapur, o la brasileña, venen aquí i es senten ben estimats, la gent es tracta amb educació i cortesia, la gent es desviu per una cosa aquesta, torna. Jo, que soc més comercial, més crític, tinc molt menys, però la gent diu, ui, aquest ja em voldrà vendre alguna cosa, saps? Allò que diu, ah, quina moto em vol vendre aquest ja? Però en canvi aquest, com no parla, o parla poc i tal, i dona cara de seriota i no sé què tal, va de bap, ja el ciclava. Abans me l'han clavat a mi un munt de vegades, no, no. Que ara ja es comença a clavar. Sí, perquè per exemple, havia un a Sevilla, tienes que bajar, ¿qué íbamos a hacer? Digo, pero ¿cuánto me vas, qué negocio vamos a tener contigo? Dice, uff, yo te voy a comprar la cerveza por trailer, así que, no me esperes que no bajo. A ver, un tío que ni lata está, ya me digo, por trailer, mi madre, digo, ¿qué vais allá? Me monto una cuerda de sevillanas, acabé pescando un tubo y no vendemos un kiko, y tira.